vaig compareixer 22 vegades al Congrés dels Diputats durant la pandèmia. 22. Semanalment. Vaig contestar 5.800 preguntes escrites del Congrés i 2.200 al Senat. 20 preguntes diàries durant el meu any i una setmana de ministre. I vaig assistir a 39 preguntes orals i interpel·lacions al Congrés i al Senat. Vostè creu que jo tindria algun inconvenient en assistir si em convoquen al Congrés o al Senat? Col·laboració total, absoluta. Transparència màxima. I implacables contra la corrupció. Que s'arribi fins al final. I miri, em costa d'entendre, perquè ho vaig dir en primera persona, que hi, hi hagi persones que en circumstàncies tan difícils com les que van viure se n'aprofitin personalment. Però també havia de dir que com que ho vaig viure en primera persona vaig veure que la norma general de la majoria de ciutadans, institucions i persones va ser de, de ser uns servidors públics que ho van donar tot, fins i tot alguns la vida, per intentar combatre, cosa que vam fer, la Covid. I em quedo amb això. El mal exemple, l'exemple odiós d'algunes poques persones a mi no em canviaran la imatge general que vaig viure. De servidors públics com la copa d'un pi que ho van donar tot per combatre la pandèmia. Per tant, no tinc cap inconvenient si se'm cita, eh, que ja veig que se'm citarà, doncs anar-hi i donar tantes explicacions com vaig donar cada setmana durant la pandèmia i contestant 20 preguntes escrites al dia.